Què tal? Benvinguts a l'últim combat, aquest programa en col·laboració entre el Consell Comarcal del Garraf i Canal Blau Televisió, sorgit de les demandes del Consell Consultiu de la Gent Gran del Garraf de tenir més espais als mitjans de comunicació per parlar d'allò que més els interessa. I avui combatrem el dolor i ho farem amb l'Albert Balaguer, que és fisioterapeuta del CAP de les Roquetes. Benvingut, què tal? Moltes gràcies. Doncs el primer que vull preguntar és, aquelles persones que pateixen dolències, què poden fer a casa per millorar la seva autonomia? Bé, primer de tot, gràcies per convidar-nos. Mira, qualsevol fisioterapeuta et diria que es mogui, que aquestes persones que es moguin, sobretot, que evitin ser sedentàries, però recomanaríem, sobretot, perquè estem parlant de dolències, estem parlant de dolor, que preguntin al seu professional de referència perquè pugui adaptar qualsevol exercici, activitat, en funció de la seva condició física, però sobretot també que adapti en funció de la limitació funcional que pugui arribar a tenir. T'he preguntat per aquelles persones que tinguin dolències, però encara que una persona no tingui dolències, què pot fer a nivell de prevenció? Bé, a nivell de prevenció, aquesta és una de les tasques que realitzem nosaltres al centre d'atenció primària, ja sigui en el nostre del Roquetes Canyelles, que estem engegant sobretot el tema de la prescripció social. La prescripció social al final és una estratègia que té per objectiu facilitar l'accés a activitats comunitàries, tant actius recursos a la població, per davant de qualsevol dolència o problema. Llavors el que intentem nosaltres és facilitar aquest accés a aquestes persones. Al final és el que comento, és una estratègia que nosaltres amb la persona intentem consensuar i buscar l'opció que més s'adapti a la persona i que pugui generar una rutina d'una activitat per qualsevol tipus de problema, ja sigui a nivell físic, mental, psicològic. Això, coses a fer per intentar prevenir, però hi ha coses que també podríem evitar perquè tot vagi millor? Sí, i tant, òbviament. Sobretot evitar posicions, postures mantingudes durant moltes hores, que avui en dia evitar el sedentarisme també seria una bona manera d'estar més actius, de moure'ns, però sobretot d'alimentar-nos també molt bé, perquè al final som el que mengem i l'alimentació i el descans formen part també del nostre dolor i poden quantificar també el nostre dolor. Ara algú que ens estigui escoltant i que pateixi alguna dolència o que vulgui prevenir-les, a qui pot anar a demanar ajuda? On es pot dirigir exactament? Suposo que el CAP és un dels llocs, però no sé quin és tot el seguit de qüestions que s'han de fer. Sí, jo amb aquesta gent li diria que s'adrecés al centre d'atenció primària que tingui, que pregunti, sobretot que pregunti a qualsevol professional de referència que tingui en el centre, ja sigui metges, infermeria, perquè també hem de pensar que als últims anys hi ha hagut un canvi a l'estructura del centre d'atenció primària, a Catalunya en general, on s'han incorporat nous rols sanitaris, ja sigui la nostra figura del fisioterapeuta, també la figura del psicòleg, del treballador social anys anteriors, també la del nutricionista, higienistes, odontòlegs. Per tant, estem parlant que hi ha un gran equip que fan una feina, una tasca magnífica i que recomanaria a aquesta gent que pogués adreçar-se a aquests professionals. Entre elles les activitats de salut comunitària. Si et sembla, abans de continuar parlant sobre aquesta qüestió, ho podrem exemplificar amb aquest reportatge que podreu veure tot seguit, que és precisament l'Albert dirigint un d'aquests tallers que es du a terme al CAP de les Roquetes. El veiem i el comentem tot seguit. Terapeutes estem a cada ambulatori, a cada centre d'atenció primària, estem organitzats que ja hi pugui haver-hi una figura com aquesta a cada ambulatori i d'aquesta manera poder atendre a la població amb diferents tipus de modalitats. Tenim la modalitat grupal, que és la que utilitzem i fem servir dintre del que és el centre, a nivell grupal, grups de 6-8 persones. Atenem sempre patologies d'alta prevalència i baixa complexitat, com seria el dolor crònic, persistent, tant amb espatlles, lumbàlgies, genolls, diria que també cervicàlgies, i cada vegada es van incorporant més patologies que podríem tractar aquí al centre, i al final l'objectiu principal és tractar aquesta gent amb la manera que puguem que sí que es beneficin una miqueta del tractament de fisioteràpia, sobretot a nivell grupal.
A nivell de comunitària, grups de comunitària, doncs, van funcionar una miqueta també del territori, però sobretot de les necessitats que hi puguin haver-hi, no? I de cada regió. Tinc problemes d'espatlla, tinc problemes d'asiàtica. De les cames he sentit millora. Y el braç no podia aixecar-lo y ara l'aixeco una miqueta. Vine por el equilibrio y el vértigo, que no puedo estar sin cogerme a algo porque me caigo. El equilibrio, voy mejor, de que empecé a venir, ahora antes iba andando con el bastón y con el taca-taca y ahora voy andando sin eso. Sempre passa pel metge de capçalera, no? o altre professional sanitari com pot ser un infermer, infermeria, d'acord? I detecten si hi ha alguna necessitat, si hi ha algun tipus de dolor que pot passar per fisioteràpia, i ells ens envien la petició i a nosaltres revisem tot el que són les proves mèdiques, revisem una miqueta el cas, si és necessari fem una visita presencial per poder valorar el pacient amb totes les esferes, no? Perquè al final no és únicament l'esfera del dolor, ara no es parla de dolor, sinó que també són les esferes a nivell social, com porten també com viuen, no? El dolor, perquè clar, gent que porta molt de temps amb dolor i no és únicament que li fa mal aquí, sinó que al final li pot afectar a nivell social, a nivell psicològic, sí, és un factor biopsicosocial que diem nosaltres. A cada cap de centre d'atenció primària poden trobar la informació necessària, sobretot els seus professionals de referència, que són els metges de capçalera, el servei d'infermeria, no? Que ja els coneixen, ja hi ha un bagatge darrere i poden preguntar perfectament. I és més, els professionals sanitaris tenim l'obligació també de facilitar-los, no? Aquesta via d'accés a nivell de fisio. Intentem donar una atenció integral, però sobretot de qualitat. Aquí al centre la població està molt contenta perquè al final heu de pensar que és una figura que no existia i és una porta que se'ls obre i clar, per ells ells venen amb dolor, no? I ells necessiten sentir-se atesos, sentir-se que estan acompanyats, sentir-se protagonistes també, no? D'aquest procés. Sola no puc fer-ho, perquè una que no tinc pilotes i una altra que no puc fer-ho a casa. El meu lloc és el sofà. M'agrada més un grup perquè, no sé, parles més bé i estàs més acompanyada. Jo crec que és millor perquè estem tots i sentim millor. I parlem, també pel cap i per conversar i estar amb la gent. És important per tot. Una que ens distraem una miqueta i una altra que els ossos ja no se nos replegassin, que semblen xaperugues. Els pacients venen perduts perquè no saben per on han de començar i que hi hagi ja una figura que els pugui ajudar, acompanyar, a guiar, però sobretot que també els expliqui en quin moment estan, no? Perquè molts pacients només tenen al cap el dolor i ells han de saber què és el dolor, en quin moment estan, com poden combatre totes aquestes coses que els hi passen i abans de combatre-ho s'ha d'entendre què és el que tenim, no? I això és un dels objectius, nosaltres li diem l'educació sanitària, que és primordial, sobretot en aquest àmbit de l'atenció primària. A casa també ho faig perquè ja m'ho diu ell el que haig de fer i començo a fer una miqueta d'exercici. Si no ho hagués sigut per ell, des de luego que no, perquè he notat molt millor, estic molt millor. Porque te explica las cosas, ahora una cosa, luego otra y te la explica y es muy amable. Doncs ja hem vist la feina que fas, Albert. Què té de beneficiós fer-ho en grup i no en solitari? Bé, aquestes tasques grupals, aquestes activitats grupals, és el que més promocionem, no? I sobretot al nostre centre i a la majoria de centres d'atenció primària, perquè al final veiem que genera una bona adherència, no? De la gent. La gent hem de pensar també que és gent també que pateix un risc viu sola, sí? Estem parlant de gent gran també, amb dolor crònic, gent que té risc d'aïllament, i quan ve, doncs, sent una motivació extra, no? De dir, ostres, hi ha una persona al costat que m'ajuda. També veig els companys que també entre ells es donen un feedback positiu de com estan, veuen que poden millorar, també interpreten una miqueta les experiències que van tenint entre ells i al final és un tipus d'activitat que promou sobretot i evita una miqueta aquest risc d'aïllament social.
Entenc que ajudes a combatre el dolor, però també es detecten altres coses i també ajudes, no? Serveix una mica per... Sí, totalment. Allà la gent ve a deixar-se anar. Jo, una de les coses que fem a la primera sessió, sempre utilitzem una sessió més d'educació sanitària, perquè també entenguin quin és el procés, no? Perquè ells venen al fisioterapeuta, el primer que pensen és, ostres, que bé, vaig a que em curi, sí? I nosaltres al final els intentem reconduir la situació i dir-los que abans del procés de curació, el primer de tot és entendre què és el que els està passant, i la nostra funció és aquesta, precisament, d'agafar-los, i també una miqueta l'objectiu principal és que serveixi perquè ells també s'autogestionin, no? Totes aquestes dolències que puguin arribar a tenir. Clar, ara, avui en dia, tenim un accés a la informació total, podem trobar-ne a molts llocs, però també podrem trobar-ne que no sigui correcte. Cap on s'han de dirigir les persones que vulguin informar-se correctament del que els... Sí, és el que dius. Avui en dia tothom té un mòbil, tothom veu la televisió, les xarxes, està ple de tant professionals com no professionals amb consells que poden semblar molt bé, però al final jo el que els haig de dir a aquesta gent és que si estem parlant d'un problema de salut, sobretot, que s'adrecin al seu sistema sanitari, ja sigui a través del seu professional de salut, ja sigui metgessa de capçalera, metge de capçalera, el fisioterapeuta, la infermera, l'infermer, que s'adrecin a aquests professionals i que ells puguin valorar la situació, no? En aquest sentit. Actualment també hi ha molts medicaments que poden ajudar. On es marca el límit? Perquè a vegades es pot cometre un abús a l'hora d'anar fàcilment a buscar el medicament de torn. Suposo que també deus orientar en aquest sentit, no? Sí, clar, molts pacients estem parlant que tenen dolor crònic, no? Porten una gran motxilla de medicació i nosaltres al final no busquem, ja detectem si hi ha abusos, la funció principal la té el metge de capçalera, la metgessa de capçalera, que són els que prescriuen la medicació, i els abusos al final estaran sempre quan jo no faig cas d'aquesta prescripció mèdica, o quan realment em prenc una medicació quan no toca. Llavors sempre recomanaria que abans de prendre's una pastilla extra de més o que generi quan es detecti que hi hagi un abús, que s'adreci la persona al seu professional. Es poden substituir totalment els medicaments per activitats o teràpies alternatives o com es mira de lligar tot plegat? Bé, nosaltres parlem molt de substituir, però al final la nostra funció, la nostra figura, un dels objectius de la cartera de serveis que tenim els fisioterapeutes a Catalunya és una miqueta reduir l'ús de la medicalització, una miqueta, i sobretot perquè és el que hem dit, són pacients que tenen dolor crònic persistent, que al final el que genera és una motxilla ben gran de medicació, i nosaltres hem de poder donar-li alguna alternativa, ja sigui a través, nosaltres utilitzem l'eina que més utilitzem als centres és l'exercici físic terapèutic, llavors és una de les coses que nosaltres intentem, i sobretot també volia comentar la prescripció social, que al final l'objectiu principal és aquesta, de reduir, més que reduir el consum i que puguem evitar possibles intervencions, ja siguin quirúrgiques o que siguin molt invasives, amb això ja estem fent un gran treball en aquest sentit. Parlant del dolor crònic, per què la gent gran té més dolors crònics, a banda de per què, òbviament, ha augmentat la seva edat? Sí, és una de les grans qüestions, però bé, nosaltres és de la nostra tasca fer-ho al centre, ja sigui des de la figura del fisioterapeuta, de la figura des del psicòleg, des de medicina, infermeria, des de la nutricionista. Nosaltres, primer de tot, hem d'entendre què és el dolor crònic, i com he comentat abans, el primer que fem és explicar-los al pacient el procés del dolor crònic, que entenguin què és el dolor crònic, que entenguin què és natural, què és fisiològic, què és la història natural. Nosaltres els hi posem l'exemple entenen la història natural d'un esguins. Tots sabem que la història natural d'un esguins és ja més o menys se situen entre les setmanes, els mesos, però no anirà, si parlem ja d'un esguins de més d'un any ja ho trobem una mica estrany. Si bé tinc un problema que ja porto molts anys, que requereix un continu de dolors, pics de dolor, i que realment vaig medicant-me també, possiblement no únicament hi hagi un problema en aquella articulació, sinó que ja pugui haver-hi alguna coseta més. I això és un problema una característica molt típica del dolor crònic. I aquí és on anava ara, perquè abans comentàvem, molts quan es dirigeixen a aquestes activitats que, per exemple, dus a terme, els serveix per altres coses, però pot ser que aquests dolors crònics
vinguin d'altres coses que potser a simple vista no s'ho havien plantejat o no s'ho havien imaginat? Sí, totalment. Una de les funcions que tenim és detectar-ho, no? I sobretot per això fem aquesta primera, sobretot parlo des de la figura del fisioterapeuta, és essencial que puguem fer una educació sanitària prèvia, perquè al final la persona ha d'entendre que el dolor té molts significats, no? Que al final el dolor és un símptoma més del que pugui estar passant, no? I que realment nosaltres el que diem és que el dolor no és proporcional a la lesió que tenim, sinó que hi ha altres coses. És més, nosaltres no seríem bons professionals si només ens fixéssim en aquella columna, en aquell genoll, en aquella espatlla. Si més no, necessitem la millor fotografia de la persona, ja sigui a nivell de com està vivint com està gestionant aquella situació, no? De com està gestionant el dolor des de l'esfera psicològica, des de l'esfera mental, des de l'esfera social també, i la física ja sabem que hi ha dolor, no? Llavors ells han de poder entendre això, perquè forma part del procés de curació i també d'acceptació. I és l'avantatge que comentaves al principi de tenir un equip multidisciplinar que si tu detectes una cosa, entenc que després s'engega tot un engranatge que es deriva, no? Sí, totalment. Hi ha molts casos que tenim. Hi ha un cas recent també que s'ha donat al CAP de Santa Eulàlia, però també el podríem dir aquí mateix també al Garraf, segur, molts companys ho podrien dir. Pacients que venen per un problema d'obesitat mòrbida, ja de per si ja pensem que derivarem a la nutricionista, però també hi ha una afectació segurament a nivell psicològica, hi ha una afectació funcional, per tant aquí ha d'haver-hi un abordatge multidisciplinari, no? I és molt important que aquesta persona es pugui beneficiar de tot aquest engranatge de professionals que puguin, i a part en aquest cas que dic en concret, la pacient ho reafirma com una situació beneficiosa per ella al cap del temps. Hi ha molta gent gran que també quan nota dolor, quan té dolor, ho deixa estar perquè diu, és l'edat, no hi ha res més a fer, és un error aquest? Sí, totalment. Al final nosaltres intentem... No és normal tenir dolor, això és una de les coses que nosaltres els diem, normal no, però sí que pugui ser esperable. No? Depèn de cada cas. És esperable poder tenir dolor si realment hi ha una patologia de base, que el metge o metgessa m'han dit que tinc, que una prova m'ha quantificat que tinc aquesta lesió, sí? Però és important també individualitzar aquests casos. No? Per això és molt important també que hi hagi un professional darrere o diversos per poder detectar el cas en concret i poder-lo abordar de la millor manera possible. Quan parlem de dolors, quins tipus de dolors hi ha? Perquè suposo que cada cas és diferent, s'ha d'actuar de maneres diferents... Sí, i també, clar, depèn de la figura que li preguntis, no? També podem parlar de dolor emocional, dolor físic, no? Nosaltres els fisioterapeutes avui en dia, a l'atenció primària, ens centrem molt en dolor sobretot d'alta prevalença i baixa complexitat. Sí? Entenem alta prevalença doncs, aquelles afeccions com els dolors d'esquena, problemes tant a nivell cervicals, lumbars, problemes de genoll, problemes d'espatlla. Per tant, són patologies dolors que nosaltres estem tractant actualment a l'atenció primària i que són crònics i que porten una evolució de fa temps. Suposo que també us deveu trobar una altra cosa, que és que potser algú que ens estigui ara veient a casa té un dolor, però no sap què té ni sap com expressar-ho, com manifestar-ho perquè ho entengueu vosaltres. Com s'intenta trobar-ho? Sí, no és fàcil perquè també és un procés, el pacient vol que li baixi el dolor, no? La principal preocupació per ells és el dolor i després ja ve la funció, que nosaltres diem, la capacitat funcional, i és una tasca que es fa des de l'atenció primària, complicada, que a vegades, abans t'he comentat, no? Que estem tractant problemes d'alta prevalença, baixa complexitat, entenem baixa complexitat no com que siguin de dificultat baixa, sinó que realment nosaltres ho veiem, és complicat també abordar aquestes situacions, però és important que hi hagi un professional darrere. Si pugéssim una escala més, cap on s'haurien de dirigir o com seria tot el tràmit? En el sentit que quan es dirigeixen al cap de les Roquetes és per una cosa més lleu, perquè es faci la gent gran una idea. És una molt bona pregunta perquè ara mateix justament parlo del cap de Roquetes Canyelles, però també els meus companys fisioterapeutes de l'àrea del Garraf funcionem igual. A part, ens portem molt bé, ens reunim mensualment i detectem casos que ens pot passar a tots en el mateix cap i treballem conjuntament. Ajuda que sigui una comarca petita. Sí, ajuda que sigui una comarca petita i també ajuda que l'equip estigui obert a ajudar en aquest sentit. Però al final l'objectiu principal
principal és poder detectar si aquesta persona necessita, al final s'ha de beneficiar, de passar per al fisioterapeuta a més d'atenció primària, o si cal anar a un altre centre, ja sigui a l'Hospital de Camil, Sant Antoni o al Centre de Rehabilitació del Garraf. En funció del que tinguin els pacients, segons el professional, les proves que haguem valorat, també si la persona es pot desplaçar o no, depèn de la capacitat funcional que tingui, anirà cap a un lloc o cap a l'altre. Ara la pregunta clau. Tots els dolors tenen solució? Està clar, no tots, sí, però és important també valorar la situació i a vegades busquem més en erradicar el dolor, no? I a vegades estem una mica secs en poder dir, ostres, què més que puguem disminuir el dolor, que ja és molt, perquè al final el que ens afecta el dolor és amb la qualitat de vida, no? I un dels objectius de la nostra cartera de serveis que tenim com a fisioterapeutes és que hi hagi un impacte a la persona en aquesta qualitat de vida, no? I que al final, si no podem erradicar el dolor per la situació que sigui, perquè hi ha vegades que el dolor, ja és el que he comentat, no és un dolor físic a vegades, potser hi ha un dolor que requereix l'atenció d'un altre professional que costi més de treballar, no? I al final, només que guanyi una miqueta de qualitat de vida, aquesta persona ja li pot anar molt millor. Sí, totalment. Com ho intenteu encaminar, això també? Perquè suposo que a vegades us deveu trobar persones amb frustracions en aquest sentit. Al final la vostra funció també és social, no? Sí, al final tots som terapeutes, a dintre de l'ambulatori tots som terapeutes, el fisioterapeuta també té la part psicològica de psicòleg també que diem, no? I al final hem d'acompanyar. Al final el procés de curació s'ha de poder entendre per les dues parts, no? I el procés d'atenció és complex, ho sabem, però al final hem d'estar integrats tots i hem de treballar tots cap a una mateixa direcció. Molts escoltem aquell concepte d'estil de vida actiu i saludable. Què és això perquè s'entengui bé i com es pot aconseguir? Sí, avui en dia a tot arreu tens consells. Jo, sincerament, recomanaria que es mantinguin actius, vull dir, mantenir estils de vida saludables, al final és mantenir-se actiu, tenir una bona alimentació, dormir bé, descansar bé, perquè és molt important. No ho he comentat, però el dolor, per exemple, té molts significats i jo soc de les persones, dels professionals, que pregunto molt com descansen els meus pacients, perquè molts et trobes que no és només un dolor lumbar, sinó que darrere també hi ha preocupacions, ja siguin qualsevol problemàtica social, familiar, laboral, del que pugui haver-hi, i que generen aquesta incertesa, aquesta mala gestió de l'estrès, i això al final pugui generar-te mals hàbits, no? Però al final si hem de decidir, concretar quins són els hàbits adequats, menjar bé, dormir bé, realitzar moviments, moure'ns, evitar posicions perllongades amb el temps i evitar el sedentarisme totalment. Sí. Entrem en aquestes qüestions, ja que aquest és un programa que també vol ser pràctic. Parlem primer de l'hora de dormir. Quins consells s'hauria de seguir per dormir correctament, per no tenir una afectació en aquest sentit en el dolor? És una pregunta que podríem estar-hi hores parlant del tema i depèn del professional també et diria que seria complicat. El que està clar és que tant els aliments com el no fer exercici em pot generar una càrrega inflamatòria superior. I això en el dolor també representa una modulació del dolor cap amunt, és a dir, un increment del dolor. Per tant, estem dient que depèn de com, si jo sóc capaç de dormir millor, serà també perquè em pugui alimentar millor, hi ha aliments que m'inflamen molt més, augmenten càrrega inflamatòria, hi ha preocupacions que jo sempre els dic als meus pacients, ojalà tant de bo tinguéssim un botó on desactivar aquestes preocupacions i canalitzar-les ràpid, però al final potser necessito un abordatge que tarda molt més a nivell psicològic, perquè al final hem de saber quina és la causa de no poder dormir. I llavors, a partir d'aquí, si jo m'alimento malament, corregeixo l'alimentació. Si jo estic preocupat per alguna cosa, intentem veure si podem generar un benestar més a nivell psicològic. Al final és un abordatge multidisciplinari. A nivell de dormir hi ha qui pensa que bé, potser és cosa del matalàs, potser és cosa del coixí. Quins factors hi juguen en aquest sentit? Apunteu velletes? Sí, i els pacients també ens pregunten quin coixí, quin matalàs és l'adequat. En què s'han de fixar? No s'han de fixar en cap marca, jo els dic sincerament que al final han d'estar còmodes, que han de poder descansar. Sobretot els hi faig més èmfasi a nivell del coll,
mai els diré t'has de comprar aquest coixí que va molt bé, no, sinó que els diré que el cap estigui ben recolzat, que a vegades sobretot aquests coixins també que tenen molta altura, que són viscoelàstics, que generen una altura superior. Jo, per exemple, la gent que pateix una miqueta més de cervical sí que evitaria la utilització d'aquests, però sincerament no hi ha cap material estupendo que pugui notar millora. Al final és una cosa molt personal també. Deies també, és molt important l'alimentació. Per què en aquest sentit? En què s'han de fixar? Bé, mira, una de les funcions un dels rols que s'ha incorporat aquests anys i que també fa una tasca magnífica és la nostra nutricionista i els nostres nutricionistes d'aquí al Garraf, que fan una tasca excel·lent, i és ajudar una miqueta a la detecció de casos d'obesitat, sobretot, de problemes alimentaris, i detecten una miqueta i ajuden a la persona a seleccionar els aliments. I això és molt important, poder seleccionar els aliments, que analitzin també com mengen i també la conducta que tenen, si mengen per inèrcia, si mengen per estrès, si mengen perquè estan nerviosos. Nosaltres des dels ambulatoris fem una tasca també multidisciplinar, on també hi actua la figura meva del fisioterapeuta, la figura també del psicòleg i, per suposat, la figura principal de la nutricionista. Per tant, és molt important que entenguin que hi ha aliments que els hi poden perjudicar, sobretot amb el dolor, però clar, és important ara que no s'alertin a casa, que ho han de preguntar sobretot als seus professionals al centre i que valorin el cas en concret, però que han de saber que al final som el que mengem i depèn dels aliments que ingerim podem tenir una qualitat de vida millor. Hi ha alguns bàsics d'això sí i això no, tot i que la teva companya és qui els orientarà, però com a fisioterapeuta suposo que també els hi deus fer un bàsic. Suposo que hi ha moltes coses, ara es posaran molts a regirar els armaris, la nevera, tampoc ens posem extrems i sobretot consultar-ho, no buscar per internet com dèiem, perquè podem trobar moltes coses. Què haurien i què no haurien de consumir? Segur. Sí, no, està clar, tots sabem, avui en dia tenim recomanacions per tot arreu. Depèn de cada cas, és molt complicat respondre't, sí que et diria que evitin sobretot abusos excessius de tòxics, sobretot a nivell d'alcohol i de tabac, això sí que és una de les coses que sí que els diria com a fisioterapeuta. A partir d'aquí, que deixin o no de menjar va en funció també de la persona, si és una persona diabètica, una persona hipertensa, llavors haurà de modificar aquests patrons i conductes alimentaris, sí, totalment. També suposo que hi deu influir tenir una vida sedentària, abans explicàvem, tenim activitats com la teva per puntualment fer i desfer, però si després no s'aplica la resta del dia, per molt que facin amb tu, anirà una mica bé però no del tot, no? És un dels reptes que tenim des de l'atenció primària, és el que al final marca la diferència entre que una persona es recuperi o una persona que es recuperi mitjanament o no acabi d'haver-hi una adherència, i això és un dels reptes que ha de seguir, perquè al final estem aquí per millorar i amb el temps veurem com podem ajudar a la gent, sí, totalment. L'entorn també deu ser important, l'entorn del seu dia a dia, perquè potser sí que hi ha qui no es queda a casa al sofà però surt. Algunes accions del dia a dia també ajuden o no ajuden a combatre el dolor? Bé, clar, al final moltes coses ajuden, hi ha problemàtiques socials que a vegades no podem canviar així com així, que ens limiten en el nostre dia a dia i que al final entrem en un cercle viciós. Per tant, jo aquí, si hi ha alguna persona que es trobi en aquesta situació de no sortida, de que no sap com sortir-ne, el primer que faria és adreçar-me al meu centre d'atenció primària, que per això està, som l'accés primari a la nostra salut, a la nostra sanitat d'avui en dia, i és la primera via d'atenció. Per tant, jo recomanaria a aquesta persona que ja sigui a nivell de cas de problemàtica social, també tenim un treballador social magnífic a tots els ambulatoris i també en el CAP de Roquetes Canyelles, que et pot ajudar en qualsevol tema d'aquest d'intervenció. I per últim, i abans de tancar i seguint aquesta línia, comentàvem al principi el tema dels grups de salut comunitària, estem parlant del teu en especial, és un procés de transformació que, com explicaves, en els darrers anys s'ha fet des de Salut. Entenc que tot funciona quan es detecta per part dels professionals sanitaris o fins i tot ho poden suggerir els usuaris. Quins tipus de serveis i com funciona exactament? Bé, mira, ara mateix
cada any es van incorporant coses noves, això està molt bé també, però des que vam començar, des de fa 3-4 anys, la idea és que hi hagi un abordatge multidisciplinar, no? El fisioterapeuta tracta totes aquelles patologies, no? Musculoesquelètiques que diem, és a dir, dolors articulars, que ja fa temps que els tenim, no? Com hem comentat, de l'esquena, l'espatlla, el genoll. El psicòleg, per una banda, té els seus grups de dol i sobretot gestió emocional, no? De benestar emocional, i també la nutricionista, grups d'obesitat i sobretot de síndrome metabòlica. Jo el primer que diria a la gent és que primer pregunti al metge. El procés per arribar a accedir en aquests grups és a través sempre del seu metge o doctora de capçalera, o també a través d'altres professionals, ja sigui infermeria, fins i tot des del mateix fisioterapeuta, psicòleg. Al final intentem que tots els professionals puguin participar en aquesta funció, perquè és primordial, la detecció d'aquests casos i sobretot que aquesta gent es pugui beneficiar. Però ara mateix tenim tot el que t'he comentat, activitat grupal, que és tot això, i després tenim a part també l'activitat comunitària, que l'activitat comunitària ja és més encarada cap a fora, cap a la gent de fora, de les mateixes Roquetes, però usuaris ja de la població en general, i són serveis que nosaltres, per exemple, ara mateix tenim un servei també del grup del cuidador. És un grup de suport, sobretot, per a aquella gent que cuida una persona, ja sigui a casa, a un centre, però sobretot que cuida una persona amb una limitació, amb alguna dependència. És un grup de suport que dura uns mesos, que això el vam iniciar farà un parell d'anys i està donant molt bones valoracions, sobretot per part dels professionals i també de la gent i usuaris que venen. I és un grup de recolzament per a aquesta gent, perquè són situacions complicades, i és un grup que gestionem també des de l'ambulatori i a vegades venen serveis externs a donar un cop de mà també. I també tenim la marxa nòrdica. La marxa nòrdica ja és una mica més moguda, però és un tipus de pràctica que ja fa molts anys que es va iniciar, si no recordo malament es va iniciar entre el 2017 i 2018, abans de la pandèmia, i és un tipus de pràctica que ajuda sobretot a mantenir una mobilitat activa, sobretot de tot el cos, no únicament de les cames, sinó s'utilitza amb dos bastons, i el que ajuda sobretot és amb temes respiratoris, temes osteoarticulars, de problemes d'espatlla, genoll, però sempre i quan pugui ser prescrit per un professional sanitari. Això és important. Un seguit d'eines per abordar diferents qüestions mèdiques des d'una fórmula novedosa, més propera, interconnectada, diríem, i també que suposo que fa que la connexió entre el professional sanitari i el seu pacient sigui més propera i com que també la noti més d'estar per casa, però a la vegada sentint-se en bones mans. Sí, això és primordial i ja això des del principi que es fa atenció primària. Al final, l'atenció primària és meravellosa en aquest sentit perquè et dona aquella visió de la persona íntegra, multidimensional que diem nosaltres, perquè al final una persona és un sistema complex de multidimensió que durant el temps va canviant i que entre les esferes van interaccionant i això al final a nosaltres ens dona poder seguir aquesta persona és imprescindible perquè al final podem ajudar de millor manera. Doncs queda dit que l'Albert fa coses al cap de les Roquetes en el seu camp, però també té molts companys en el mateix centre que fan altres qüestions que us poden ajudar, però no només al cap de les Roquetes, sinó al vostre cap del territori. Albert, gràcies per venir i explicar-nos-ho, que vagi molt bé. Gràcies. I a tots vosaltres també, gràcies per acompanyar-nos en aquesta aventura, en aquest combat, el programa que hem estat durant aquests dies portant-vos per esclarir qüestions que a la gent gran els interessava i així ho va manifestar el Consell Consultiu de la Gent Gran del Garraf amb aquesta eina, aquest combat en col·laboració entre el Consell Comarcal del Garraf i Canal Blau Televisió. Que vagi molt bé, adéu-siau.